Necessitem enfortir els nostres centres de serveis socials. Els necessitem enfortir amb més professionals i amb els recursos necessaris perquè puguin fer bé la seva feina. La feina dels serveis socials és una feina clau precisament perquè són la base del sistema de benestar local són la base també del nexe d'intercanvi comunitari en molts dels nostres barris. I com ho volem fer? Doncs de manera participada, on les professionals han de ser les principals protagonistes d'aquest procés, però el que sí que creiem és que avui no podem definir com han de ser els centres de serveis socials sense els altres grans protagonistes, que són els veïns i veïnes, els usuaris de serveis socials.